La carretera de Vigues a Santa Eulàlia continuarà tallada al trànsit fins al 16 de setembre com a conseqüència dels treballs d'ampliació del pont de Calunyó per sobre del riu Tems. Segons ha informat l'Oficina Tècnica de Planificació i Actuació en Infraestructures de la Diputació de Barcelona, els treballs van en retard, raó per la qual s'ha hagut d'ajornar la reobertura de la via, que inicialment estava prevista per aquest diumenge 4 de setembre. El motiu de l'endarreriment és l'aturada obligatòria de les obres per risc d'incendi a finals del mes de juliol. D'aquesta manera es mantindrà fins a la finalització dels treballs l'itinerari alternatiu pels vehicles que circulen entre Vigues i Santa Eulàlia. El trànsit de vehicles lleugers com turismes, furgonetes i camions de menys de 3.500 quilos, així com els autobusos públics, es faran als dos sentits a través del camí de Flix, passant per la rotonda de la Font del Bou, l'avinguda Francesc Maspons, la rotonda del Presseguer i l'avinguda de Prat de la Riba, fins a l'enllaç de la C-17. Pel que fa al trànsit de vehicles pesants, aquests han d'utilitzar de manera obligatòria la C-17. Les obres d'ampliació del pont de Calunyó es van iniciar el passat 4 de juliol i estan incloses dins del pla d'actuació de la Diputació de Barcelona en els punts negres de les carreteres.